Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'esprà, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i, com podreu comprovar esta setmana, avui també hem dut a un convidat molt especial. Bueno, soc Manolo Mata, fill de Lola i de Manolo. Ella és del Sida i ell de Carcaixent. Jo vaig néixer a València a finals de l'any 59 i soc poeta frustrat, però advocat. Bé, Manolo, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. I bé, avui tenim un programa molt especial, no, Carles? Sí, un programa especial. Comptem amb convidat especial, com has dit. I bé, doncs comencem esta biografia pel principi. Manolo Mata, com bé has dit tu, eres jurista, no? Has estudiat dret, eres advocat concretament. I bé, doncs anem a començar pel principi. Com és que estudiaràs dret i sobretot com és que t'apassiona tant el dret? Jo crec que per gossera. No hi havia una raó especial. A mi m'interessava qualsevol professió que tinguera que veure en la gent. I volia ser psiquiatra, per exemple, per cotilletjar i enterar-me d'històries rares, però no estava molt dotat jo per a les ciències i la medicina. I al final vaig estudiar dret. En la vocació d'entendre la societat sempre és el mateix, no? El món és una suma de microhistòries i és una professió que te permetís moltíssim pues, saber coses que, i conèixer punts de vista que no estan en la teua vida normal. I llavors és apassionant. I diguem que mentre tu estàs estudiant dret, no? També fundes, si no m'equivoco, bueno, això seria un poc més avant, pot ser, no? La Fundació d'Advocats Joves del Col·legi d'Advocats, no? Sí, només acabar la carrera hi havia un conflicte molt seriós en què l'advocacia no tenia dret a la seguretat social i estàvem en la mútua del Col·legi d'Advocats. La mútua era contribucions que se feien per a les pensions i rotllos d'estos, però teníem que tindre una assegurança mèdica privada. Entonces hi hagué una batalla dels joves advocats que lluitaven per ser autònoms i poder pagar la seguretat social. I va ser el motiu de fundar el grup d'advocats joves del Col·legi de València, que va fer també en tota Espanya, en gent pues, que després tingué responsabilitats en l'administració. Està Lourdes Alonso, que pues, va ser directora general de la dona, i bueno, gent que en els anys... Clar, les batalles se creuaven, no? En aquella època pues, era una gran ofensiva contra la OTAN i coses d'estes. Va ser molt divertit. Estem parlant, no? Doncs això, de principis dels 80, i de fet el 23 de febrer de l'any 81 ocorre en Espanya una cosa que tots coneguem, i això seria el que te portaria tu també, no?, a afiliar-te al PSPP-PSOE. Bueno, jo sempre he pensat que jo formava part de l'esquerra, no? I jo recordo que en les eleccions del 77 jo anir a tots els mítings que se feien en la plaça de Bous, de l'esquerra. El Partit Socialista Espanyol històric, el normal, Tierno Galván, Federica Montseny en la CNT, vingué Carrillo. Però no militava en una organització concreta, en la Universitat de València, en més en dret, estava ple de fatxes. Hi havia un grup molt dinàmic, era una associació cultural d'estudiants de dret que estaven vinculats al Partit Comunista. Però el 23F va ser determinant. Jo crec que la resposta en el carrer, el fet de que jo estiguera acabant l'últim examen quasi de la meva carrera i escoltant en la ràdio que estava passant, pues deia, bueno, hi ha que participar en algo. I el PSOE en aquella època pues, era superatractiu. La gent era com una renovació, gent jove, en una ansietat de canvi, i vas decidir militar en el partit. I bé, així arriba un moment en què, diguem, se compaginen dues activitats, la teva trajectòria com a advocat i la teva trajectòria, diguem, dins del partit. Primer parlarem dels càrrecs dins del partit, no? Podríem parlar de la teva trajectòria com a assessor, no? Primer a Europa i després a València, i no sé jo quins records tens d'aquestes dues etapes o quines semblances i diferències hi ha. Totes són casualitats. Jo tinc molta sort perquè mon pare i ma mare sempre pensaven que l'educació era un factor determinant de progrés, que en lloc de
gastar els seus diners en altres coses, pues feren un esforç en que la meva germana i jo estudiarem idiomes, i era gent molt, molt de poble. Crec de que entre ells parlaven en valencià, però a nosaltres ens parlaven en castellà, no? Per a no estigmatitzar-nos en una gran ciutat, perquè s'havien vingut a viure a València a finals dels anys 50. I com parlava francès i anglès prou bé, pues va ser una oportunitat. El partit buscava al Parlament Europeu. Sabeu que hi hagué un període de l'any 86 al 89 en què els membres del Parlament Europeu espanyols eren per cooptació. S'agafava gent del Congrés dels Diputats i del Senat i anaven allí de totes les forces polítiques, perquè les eleccions al Parlament Europeu estan prefixades, són cada 5 anys. I vaig estar allà aquests 3 anys, que va ser apassionant. De fet, sempre pense que haguera passat de la meva vida si m'haguera quedat allà. No? Jo vaig vindre perquè el president Lerma, en el que vaig coincidir en Maastricht, en unes jornades en què jo era ponent d'una història, me va oferir vindre com a assessor de presidència per a temes europeus. I vaig estar una temporada molt curta, perquè jo anava de candidat en la llista de l'any 87 a l'Ajuntament de València, i és que eren 13 regidors, jo anava al 17. Però va dimitir l'alcalde, el primer tinent d'alcalde, i algú més, i al final vaig acabar de regidor d'esports, de joventut, de mercats i d'altres coses, entre l'any 89 i l'any 91. Uh-huh. I això primera, clar, tu la teva etapa en l'Ajuntament de València se pot dividir en dues etapes. La primera és la que va del 89 al 91, que esteu en el govern, i l'altra, que és 91-95, que és el pacto, bueno, el primer pacto del pollo, que és el que només afecta que l'Ajuntament. Què recordes tu dels teus 2 anys com a regidor a València i de tot el que vau poder fer? Bueno, són sensacions contradictòries. Jo tenia en aquella època, pues, no sé, tindria pues, 28 o 29 anys, i donar-te compte que gestionaves milers de milions de pessetes, sense experiència en la gestió, però bueno, que tenies actituds polítiques i ganes de fer coses, i vaig tindre la sort de que era una època de moltes inversions. Jo, per exemple, en aquella època obtinguérem la candidatura per a fer el campionat mundial de ciclisme, i per això ferem el velòdrom Lluís Puig, perquè Lluís Puig tenia un empenyo en que se fera la ciutat de València. Però, bueno, ferem això, la reforma de pescaderia del mercat central, tot el riu. El riu se va dissenyar pues, a patades, l'altre dia en un article ho vaig contar. Però, clar, quan passen els anys, te dones compte de que coses que tu feies, que és lo bo de fer política en un ajuntament, estan ahí. Jo, per exemple, me vaig empenyar en que els solars buits, que tenien un temps prou dilatat per a que se construïra algo, se feren instal·lacions esportives elementals, no? Com això que se veu en les pel·lícules americanes, que hi ha 4 negres i 4 blanquets ahí a jugar al bàsquet. Bueno, pues feren moltes idees, i algunes d'elles estan encara. La del Cabanyal s'han anat reformant i traslladar l'esport pues als barris, i que la gent fera activitat esportiva. I però jo ja ni és que no dormia. Jo, quan la reforma del mercat central se va atrasar i la gent anava a Nadal a comprar allí a uns barracons que hi havia, pues era un agobi, no? I era política en estat pur, perquè al final estava vinculada a la gestió, la gent anava a coses, tu les valoraves, els tècnics te deien si sí o si no, i se feien coses apassionants. I jo ho recordé, pues, bueno, com una època preciosa de la meva vida. És l'única època en què he gestionat. També és veritat que és una gestió diferent, no? Potser Europa és una visió molt més macro, al final tot són xifres, perquè moltes vegades veure el resultat és, no sé si és complicat, però com a mínim és un resultat més abstracte, i a l'Ajuntament, com bé has dit, clar, si se fa una reforma a la pescaderia ho veus, si se fa una instal·lació esportiva ho veus, i si se'n darrerís també ho veus. Sí, però lo d'Europa era una altra cosa... que tenia que veure en somnis. Vull dir, no, Espanya entrava a la Unió Europea des de la integració de l'any 73, que entre Grècia ningú havia entrat en la Unió Europea, i que el Parlament Europeu era apassionant. Vull dir, jo vaig parlar molt en Spinelli, que en aquella època, pues, bueno, sobretot en el seu assessor, en l'assessor de Spinelli, que va fer un projecte de tractat europeu. Al Parlament estava Marco Panella, el líder del Partit Radical Italià, que ha mort fa uns dies. Le Pen muntava els seus números ja en aquella època. Espanyol estava Robert de Ventós, que és un filòsof del PSC, que ara està fora del PSC,
que escrigué coses impressionants com Europa, entre altres ensaios, Fraga, que te fes un cafè en ell. Vull dir que és una visió de la política més vinculada al pensament polític pur, en un Parlament que en aquella època no tenia pràcticament competències, perquè ara ja és un monstre, no?, i que té molta capacitat de decisió de poder vetar pressupostos i tindre activitat. I passar d'això al taulell, a la dona que es cau per el carrer i parent per a no sé què, pues és apassionant. Però si vegeu qualsevol diari, creguem que la política autonòmica és importantíssima, i de fet ho és, i té que veure en la vida de les persones, des que s'alça fins que s'agita, quan agafem el metro, quan duem els xiquets a escola, al centre de salut, tot això té que veure en l'autonomia, però els diaris dediquen pues, un 30% més de fulles de l'Ajuntament de València o de l'Ajuntament de Godella o dels ajuntaments en general que a lo que és la política autonòmica, i per tant la passió de la gestió municipal pues, marca. I parlem de la passió de la gestió municipal, parlem de reformar el riu i parlem del Gulliver, que també és en aquesta època quan s'inaugura, i estem d'aniversari també. Sí, això va ser una aposta de seguida, no del Gulliver, sinó de tot el riu. Crec que l'Ajuntament de València, quan entra a l'esquerra, un govern 79-83, en el Partit Comunista d'aquella època i el PSOE, que se trobava en una realitat... no era una ciutat, Saltub, que era l'empresa d'autobusos, pues no té res a veure la MT... Els barris marítims s'inundaven constantment perquè no hi havia inversions en col·lectors i aules pluvials. Els jardins estaven maltractats. Hi havia serenos en València. No hi havia un cos de policia normalitzat, encara que després entrava la Brigada 26, que era una cosa horrorosa, que per les nits veia unes sacsades. Però bueno, al final, aquestes inversions no se veien, la ciutat pareixia que estava estancada, però al final del mandat, fins al 91, s'apostava per dues coses. Tot el que era el passeig marítim, que això va ser espectacular, i el riu. I el riu se va fer d'una manera un tant desordenada i caòtica, perquè l'intent de Pérez Casado era que Ricardo Bofill fera tot el riu. I el primer tram que va fer va ser el del Palau de la Música. Si vegeu, la seva estructura està neogòtica, en grans com torres, columnaris i tal, però era caríssim. Llavors jo, l'alcalde m'ha enviat a mi al sud de França, al Languedoc-Roussillon, on ell ja havia fet una mena de barri, que era Antioquia, i només arribar, me digueu uno des d'allí, ni se os ocurra hacer esto, ¿eh? Esto vale una pasta, estos arquitectos estrella. Entonces se va a frenar un poco el proyecto y cada conselleria es va a encarregar de finançar un tram. Entonces, per això hi ha el bosc mediterrani, el va a finançar agricultura, que és on està tots els arbres, tal. El tram esportiu del riu, això va a finançar la conselleria de cultura i esports. I hi hagué un tram que finançava indústria que no sabien molt bé què fer, però jo crec que la clarividència de Manolo Martín, l'artista fallero, de Rivera, i la gent se va apassionar en fer una estructura que fora com un ninot de falla, però en materials que li donaren pervivència, i s'apostava per el Gulliver. I jo ho conto moltes vegades, el Gulliver, jo estava allí mirant el que deien, és que pagaven, que era la conselleria, i els experts va fer algo divertit. Entonces yo vais a rever un día una carta de un chiqués que me dice, señor Mata, somos skaters. Valencia no tiene ninguna instalación para hacer skate. Yo no sabía qué collón era un skater, no sabía lo que era el skate, porque estén parlando dels anys 90. Entonces vais a averiguar un poco lo que era y vais a intentar, molt pesat, a veure si hi havia pressupost per a fer una pista d'esquate i patinatge. I cada vegada que passi per allí penso, mira, estos estan patinant perquè un dia uns xiquets enviaren una carta, que igual ningú els feia cas. Uns xiquets que tindran 30 i pico anys. Que collons, 30 i 40. Si això fa ja 25 anys, doncs jo veig, és dur. Molt bé, doncs continuem. L'any 91 se fa el Gulliver i passa el que passa, no? Que si no m'equivoco és per 3.000 vots el Partit Socialista no pot revalidar la majoria. Ahir l'Ajuntament de València té 33 regidors, el PSB va traure 13 i 3 Esquerra Unida en aquella època. En 16 se quedarem a 3.000 vots del que feia 14, que mos haguera donat majoria a l'Ajuntament de València, i Rita Barbera va traure 9
i Lizondo Witt. I això va ser la gran sorpresa electoral, perquè Rita Barberà va treure l'any 83, se va presentar a presidenta de la Generalitat i va treure el pitjor resultat de la història de la dreta valenciana. Encara ara. I Lerma va treure el millor resultat de l'esquerra, no? I sorprenentment que ella era una candidata a palos, perquè ja no volia ser cap de llista a l'Ajuntament de València. Sabeu que l'aposta de la dreta va ser en una primera època Brosseta, que malauradament va ser assassinat per ETA. Després se va intentar en un notari, en Carlos Pascual, però al final, com ningú volia i perquè la possibilitat de governar l'Ajuntament era molt baixa, i per la eclosió d'Unió Valenciana, que es veu que el candidat natural de la dreta era Lizondo, pues Rita Barberà tragué un regidor més per impactar. Formava part del paquet del Pacto del Pollo, evidentment, que era les Corts Valencians, el Govern Valencià i l'Ajuntament de València, i se trobarem en la dreta governant. I quina lectura feu el Partit Socialista de... Perquè, clar, el Partit Socialista del País València durant els anys 80 podríem dir que era el partit hegemònic de València. Uh-huh. I en l'any 91 ens trobem que en la capital del país, pam, ocorre això. Quina lectura se feu? A la capital del país, Alacant, Castelló, les Diputacions, la Generalitat... Bueno, però això és un progressiu, vull dir... No, en l'any 91 les capitals de província i les Diputacions estaven controlades per el Partit Popular. Uh-huh. Per què? Pues perquè jo crec que els nuclis urbans, davant d'una crisi molt forta que ja s'intuïra, que era la de l'any 92, sumat a aquesta mena de marginació d'este país i d'esta ciutat, perquè els Jocs Olímpics del 92 ja estaven en portes, l'Expo de Sevilla... Entonces, se va fer una mena de victimisme. I si això ho sumaves, que la A3, que era algo impresentable, no avançava, i a Madrid tenien que anar per carreteretes de merda, per rotllos ecològics, a més de protecció de les hoces del Cabriel i tal, bueno, hi havia una societat que estava desmotivada, que la normalitat no és atractiva, que la eficiència no atrau boig, i en canvi hi havia un discurs de la dreta il·lusionant de que això era molt gris i ells anaven a tornar-nos la vida en colors. Però encara aixina... La sensació és que el PP primer viu dels últims anys del PSPB, perquè el Riu, el PGU, n'hi ha molts projectes... No, moltes més coses, fia tu. Jo, en l'any 91, jo vaig signar un acord en la Generalitat Valenciana en la qual se comprometien a que Abastos seria la meitat d'institut i l'altra meitat d'un centre esportiu. Un acord per a que el poliesportiu del Cabanyal, de l'antiga nau de cerveses de l'Àguila, se fera. El centre, el gimnàs del Carmen, del que parlarà tot el món i que està en una ubicació perfecta, un poc deteriorat, 25 anys després, també se va fer un conveni perquè se fera. El pla general ja estava pràcticament acabat. Vull dir, Rita es va dedicar, no 4, probablement 8 anys a executar el que eren polítiques que ja estaven financiades, dissenyades i articulades sense ninguna aportació. Mm-hmm. I tornem a la lectura. I la lectura que se feu d'aquest resultat del 91 i de tot el que vindria, quina font? No hi hagué lectura. Jo crec que el drama dels socialistes valencians és que mai han fet autocrítica de per què tinguérem aquesta derrota electoral en l'any 91. Diuen que ara els temps de la política són molt, molt ràpids i que les coses passen ràpidament, però en aquella època ja passaven ràpidament. Nosaltres passarem de tindre 18 regidors en l'any 83 a tindre 13, després a tindre 8 i ara estem en 5. I si anem al coll ja és impressionant això. Al coll? Al coll s'ha passat de ser pràcticament l'única força al consistori a no sé si seran 8 ara. Sí, però que, vull dir, els ajuntaments i són, estan molt vinculats a les persones. I hi ha regidors i batlles que arrasen els seus municipis i després en altres àmbits electorals pues, no tenen aquesta força electoral. Però jo crec que ahir el drama nostre va ser no fer una lectura crítica del resultat electoral. Sempre pensàvem, sobretot en el tema de la Generalitat, que com era un destrellat que ja tinguérem un alcalde i un president de la Generalitat murciano, que no parara a València, que havia furtat l'alcaldia de Benidorm perquè l'havia comprat i que, a més, tenia fama de corrupte, que això era algo
conjuntural i que tornaríem a guanyar en poc de temps. Bueno, però han sigut 20 anys de PP. Entonces, clar, l'anàlisi mai se feia perquè s'ajuntava també en dinàmiques nacionals. Recordeu que els anys 90, 93, 96 va ser la gran ofensiva contra Felipe González, els grans casos de corrupció vinculats a Roldán, a, bueno, a tot allà, ja, que era esgal, hi havia era un desastre. I encara estem pagant no haver analitzat bé i fer una lectura correcta de quin era el paper del socialisme democràtic en aquella època. Si voleu, deixem de moment un poquet el tema de la política i passem a l'advocacia, no? Vale, jo què sé, el que tu digues. Vale. Som tres i mos preguntes els altres dos, pues sí. Val, podem parlar del teu paper en l'advocacia, no? Per exemple, tu has sigut l'advocat defensor en casos, o el defensor de l'acusació, depèn del cas, estem parlant de Maeso, estem parlant de la diàlisi de Baxter, si no m'equivoque, víctimes del metro, mamelles defectuoses, el no a la guerra dels actors, etcètera. Mamelles defectuoses i somrius. Hombre... No és per riure, el tema, suposa. Sí, no, l'advocacia és molt xula i jo sempre dic que el millor advocat és el que més estudia i sobretot el que té un bon pleit, perquè sí, hi ha gent boníssima però que mai el contraten. I vaig tindre la sort, accidentalment també, de dur molts assumptes vinculats a negligències mèdiques. El cas Baxter va ser super significatiu perquè hi van morir 9 persones en Espanya, 6 a la ciutat de València i tres a Madrid. Era una multinacional, Baxter, que cotitzava en bolsa. Jo sempre dic que a mi una de les grans alegries d'estes que ja acaben en la teua vanitat infantil és haver eixit en el New York Times i fer declaracions, no? Entonces, Mr. Mata says that Baxter... jo ja he eixit en el New York Times, ja puc anar a Ràdio Godella tranquil·lament. I sí, la veritat és que són assumptes que són els que creen la dinàmica, que tu tens la sort d'estar ahí participant, complexes i que ells queren bé. A això el condenaren a 2.500 anys de presó. Jo duia ja dels 120 afectats pues, uns 25 o 30, però va ser un procediment de 8 anys. I te deixes molts pèls en la gatera. I hi ha 3 més, vull dir, és que no se veuen. No? Jo he defensat a moltíssima gent i he intentat ajudar a moltíssima gent. Coses que no se veuen i que sí que són molt gratificants quan te trobes algú pel carrer i dius, vostè no se'n recorda, però fa 20 anys ni jo a no sé què. Ah, doncs pues moltes gràcies. I tornem a la política. Al final me vas agafar mania, però anem a l'any 2004. Joan Ignasi Pla, tu estàs en l'executiva nacional. I què passa amb el PSPB-PSOE en aquesta època? Fia-t'ho, jo entre l'any 95 i el 2003 no estic en cap lloc polític. Bueno, sí, estic com a militant del partit, pues, sempre... intentant pues, defensar unes certes posicions dintre de l'organització. Però en aquella època jo vaig estar molts anys, 7 o 8, de tertulia en la cadena SER. Era una tertulia molt xula i molt divertida, en què pues, estava Maria Consuelo Reina, o Alfonso Grau, o estava Montiel, passava per allà molta gent, i vaig estar molts anys, 8 anys. I jo crec que Ignasi, pues, un dia, pues, escoltant la ràdio, pensava, bueno, pues este tio, igual, de portant veu del partit, podria vindre a Blanqueries. I vaig estar... vaig estar molt compromès des del 2003, les eleccions del 2004, que si ara ho veus en perspectiva històrica, doncs penses, collons, és que tot el que dèiem en aquella època era això, dir, si la societat valenciana ha tingut la mínima capacitat de resposta i ens haguera ajudat un poquet, doncs haguem anticipat el que s'ha produït ja inevitablement en el 2015, pues, pues 10 o 12 anys abans. Va ser una derrota electoral duríssima, que a més va dur a un intent de renovació interna del PSPB pues, molt contundent, perquè ja estàvem parlant de vora 10 anys fora de les institucions autonòmiques, i va ser una època políticament apassionant, però veient en termes històrics jo crec que fem les coses bé. Però i si en mal, és que de vegades fas unes cagades tremendes i se'n ve, però és que ahir ho feien bé i si ha tot fatal. I vostè, a banda d'estar en l'executiva nacional, després passa a les Corts Valencianes, anava en llistes en 2007 i en 2009... No, jo anava en la llista del 2007, anava el D7, que era un lloc d'impossible eixida, però també per circumstàncies... Vaig entrar, crec que en setembre del 2010. Vaig ser diputat un any i mig. I va ser una experiència tremenda. Vamos, a mi el parlamentarisme és el que més m'agrada. I m'ho vaig passar molt bé. Era l'època d'Àngel Luna,
la piedra, i el dia de la pedra, que va fer molt reconegut. Vaig tenir la sort de que me donaren moltes responsabilitats en el tema de la comissió més important, que era coordinació de les institucions, i ja afloraven quasi tots els casos de corrupció que avui s'estan analitzant per la justícia. Clar, això és la qüestió d'aquesta legislatura, que és la legislatura on ja comença a fer-se visible el que era impossible de tapar, però encara no afecta això electoralment al PP, com sí que ha afectat en el que seria aquesta dècada actual en la que estem ara. Tu que ho veies des de dins, com veies això? Com ho percebies? No, jo percebia en impotència, perquè el problema d'això és quan algú diu una bogeria i tu penses que és una bogeria, però tots els que t'envolten no ho veuen com una bogeria, al contrari, ho veuen com algo apassionant. Per exemple, la Fórmula 1. Un tio i diu, no, mira, si guanyem les eleccions se farà la Fórmula 1 i això serà de baix pels valencians. Llavors tu automàticament ho penses i dius, pues, això és una bogeria. Això és impossible que siga de baix. És absurd que siga en un circuit urbà perquè ho han proposat a Roma i no ha volgut, a París i no ha volgut, a Londres i no ha volgut. Això és un desgavell. Però te trobes que totes les portades dels diaris i tot el món i la gent s'apassionava. Gent que en la puta vida pensava anar a una carrera de cotxes, doncs dius, hòstia, com mola això de la Fórmula 1, serem rics. Això ho sumes a la Copa Amèrica. Copa Amèrica en la que sabeu que ara, per exemple, o l'última, la darrera que s'ha fet, que era en San Diego, doncs l'Ajuntament de San Diego cobra a l'Oracle per fer la competició. No, així li pagaven a un tipus suïso 120 milions d'euros per fer la Copa Amèrica. Se fa una despesa en infraestructures de 500 milions d'euros que no aprofiten per a res. Parlaven de megayates, és que... Vull dir, eren coses delirants que tu miraves i pensaves, però que megayates? Si tu veus que la gent va a Eivissa, va a Palma, va a Mònaco i tenen que vindre al port de València ara i veure a Mòbic i no sé qui, no, absurde. Sí, també és veritat que això fos un model d'èxit polític, no? Fins i tot Jorge Alarte se mostraria partidari d'aquest model quan fora candidat a la presidència en 2011. No, jo crec que ahir li preguntaven a algú... que, mira, al final la política i la vida és una línia recta. I tu tens que dir el que penses sempre i si no tens raó, pues no la tens. I ahir jo crec que se va cometre l'error de que com hi havia molta expectativa social, els mitjans de comunicació ho protegien, pues la tentació fàcil era dir, lo que és bona per a València lo apoyaremos, pues una merda. No, és que això no pot ser mai bo per a València. I te pots enganyar, perquè hi ha professionals de vendre cabres a les institucions, venedors de brokers d'idees. Jo recorde quan vingueren uns a fer unes pistes d'esquí, indoor, al País Valencià. Es de veres que està el Xanadu en Madrid, però jo crec que això deu ser ruïnós i que probablement algun tronat en Dubai pues, les posarà. Però és que així la gent s'apassiona. O te diuen, no, anem a fer un parc Ferrari i anem a invertir 1.000 milions d'euros. Pues jo cada vegada que sé 1.000 milions d'euros penso, és mentira. Ningú invertís 1.000 milions d'euros. Perquè si tu invertissis 1.000 milions d'euros serà per treure una rentabilitat superior a la que te donen pues, els bancs o les accions o les empreses. És que en 1.000 milions d'euros te pots comprar, no sé, moltíssimes de les principals empreses europees. I que algú diga que en un paratracció va invertir 1.000 milions d'euros quan Terra Mítica ha quebrat... Pues són posicions delirants, però la gent s'apassionava en això. De fet, Joan Ribó a les xarxes socials va comentar que d'agrair el teu comentari a la premsa quan van vindre els inversors així a la Marina. Jo te, tornant un poc arrere, clar, ara ho veiem en la perspectiva del temps, però... clar, des de dins se veu la perspectiva diferent. En quin moment tu perceps que el Partit Popular ja no s'està comportant com un partit de dretes normal? O sigui, quan comences a veure que ja és estrany i ja té un comportament pervers, no només a nivell de casos de corrupció que se li acumulaven a poc, sinó també comportament parlamentari pervers, com el tema de la senadora Pagín en aquell moment, o lleis que se feien expressament per a provocar que n'hi haguera tensió social, no per a millora social. En quin moment perceps tu de dir això ja comença a ser estrany, ja no comença a ser un partit... Mira, jo en l'any 95, en l'any de València, en l'any 91-95, jo vaig fer dimitir a dos regidors, un del PP i un del València, per assumptes relacionats amb la corrupció. Però corrupció que era un regidor li havia comprat a un amic seu... Però dimitien. Uns pins per a bombers que valien 2.000 euros... I jo vaig dir encara, no, no, i va dimitir.
Entonces pensaves, claro, el tema de la corrupció té que tindre un càstig social. El dia que canvia tot és el dia que Zaplana, aquell dia se jodió el País Valencià, el dia que Zaplana crea una nova doctrina que és eliminar la responsabilitat política i la traslladar-la a els tribunals. Quan castiguen algú serà quan la gent té que actuar en política. Entonces, en aquest món, ja em diu, ja està, com els tribunals tenim molts vínculs i els jutges estan molt pressionats, pues, molt poques coses s'obriran diligències i podem fer el que ens doni la gana. I la nefasta època de Camps. Camps és un home que jo crec que no està del cap. Que no està bé del cap. El gran timonel dopado, diria jo, en el Parlament. No? Per què? Pues perquè ell, igual que quan mira arrere, mai veu a Zaplana, a Olivas, a Lerma... No, no, ell veu a Jaume primer directament. Sí. I llavors ell té el síndrome Palleter o Jaume primer i creu que està creant un ente nou en la dinàmica valenciana i tot hiperbòlic, i és quan es comencen els destrellats, es comencen en el propi estatut. Jo va ser molt crític en la reforma de l'Estatut d'Autonomia del 2006 per diverses raons, però bueno, una d'elles era això de el monestir de la vall com centre espiritual dels valencians. Demanar, és que llegeixes les coses i penses, jo no sé, no estem bé del cap, que pues això són quatre pedres històriques i que són un referent i el que vulguis, però no un centre espiritual i vaig dir que fora una secta allí que tinguin que tots els valencians passar per allí. Pues, i aquest hiperbolisme pues, mos ha destrossat. Entonces, inventaven lleis ad personam. Això, pues, si estem en contra de l'avortament, pues, lo que hem de fer és una llei de protecció del fetus, no sé qui, no sé quantos. Si Leire Pagín és una dona, pues, els seus defectes i virtuts, però com ella és d'esquerres i és un dirigent del PP, del PSOE Nacional, lo que tenen que fer és que vinga així i que diga que està a favor del trasbassament de l'Ebre per posar-la a parir. Entonces, tenen que examinar-la. La llei de senyes d'identitat, que ja va ser en l'època esta ja de Fabra, però jo crec que, al final, quan tu veies i parlaves amb gent, jo recordé que vaig parlar amb una actriu una vegada i me diu, és que esto de las troyanas és impressionant, eh? I me diu... Estem fent uns muntatges en Roma, la gent va a hotels de 5 estrelles, allí ningú va a veure-nos, s'han contratat a Irene Papas, i me diu una frase que mai he oblidat, que és, la Generalitat Valenciana és un calaix ple de diners i tot el que passa s'endú. I vas dir, pues mira, aquesta és la definició dels governs de la dreta, ¿sabes? És un calaix ple de diners, tot el que passa s'endú algo, no passa res, però al final ens han deixat un deute de més de 40.000 milions d'euros. Uh-huh. Deute... Sí, me fas molt pesat, m'ho digueu, que jo... Com a Bonis, que no calles de tindre, bajo l'agua. Sí. Deute, d'una banda, del despilfarro, no? Ja està encunyat del terme, i a banda de l'infrafinançament. Sí, evidentment. Jo crec que ja... El finançament autonòmic és molt difícil de quadrar perquè és polièdric. És a dir, si tu demanes un finançament per càpita... estàs beneficiant als grans a la concentració de gent, per exemple. No és el mateix, però a un senyor o una senyora que estigui a Madrid anar a urgències d'un hospital perquè en 20 minuts una ambulància te du, que en Cortes de Pallars o en Iàtova o no sé on, pues una persona tingui que anar d'urgències a un hospital perquè tal vegada hi ha que anar en helicòpter. Llavors, la dispersió de la població, la estructura rural o la estructura industrial. Això són factors a tindre en compte i mai s'ha encertat. I mai s'ha encertat perquè, a més, s'ha trencat una cosa en Espanya que a mi és la que més me preocupa. Fins als anys 90, la insolidaritat era una cosa que exercien les comunitats riques. Això passava en el nord d'Itàlia, passava en Espanya i passava en Alemanya... Entonces tenies les grans comunitats que tenien una gran indústria, el nord d'Itàlia, Renània-Palatinado en Alemanya, i hi havia mecanismes de solidaritat. Entonces deia, no, com a estat nacional mos convé que les comunitats més riques facin un esforç de trasbassar fons a les més pobres. Això en Espanya ha sigut de llibre. Vull dir, les grans inversions en Extremadura, en Andalusia, vull dir, comunitats que tenien índex de analfabets
altíssims. Entonces, els recursos en educació, en infraestructures, en carreteres, eren necessaris perquè el desenvolupament d'Andalusia, d'Extremadura i de Castella i la Manxa afavoria que així se vengueren apartaments, que la gent vinguera a les costes. Que... Però jo crec que des de Catalunya especialment se crea una nova ficció que és algú es està robant perquè som més rics del que rebem i les nostres aportacions a l'Estat són superiors a les que l'Estat ens dona a nosaltres. Per tant, estaríem molt més còmodes sense diferents tipus de finançament. Jo crec que intel·lectualment és un error. És un error de plantejament, perquè al final tu pots reivindicar pues, la federalització, el dret a l'autodeterminació, el que vulguis, però justificar sempre mecanismes de solidaritat interterritorial, en Espanya o fora d'Espanya. Si ho ha fet per tocar-te sous, Carles, jo sé que aquestes coses a tu t'apassionen, a veure. Jo recordé el 2003, consellers catalans, PSC, Antoni Castells, Marina Geli. Ja no estan en el PSC. Ja no estan en el PSC. Sí, evidentment. Però en aquell moment el discurs era finançament just, no parlaven d'Espanya roba, des de... Vull dir, això va vindre després. Finançament just, inversions en rodalies, inversions en infraestructures, aeroport del Prat, etc. I respecte a l'any... I transferència de competències en determinats casos. Clar, vist això... Dius, anàvem per aquest camí. No va haver un discurs d'insolidaritat fins a 5 anys després, 8 anys després, quan es comença a fer tot el procés. Sí, com no hi ha resposta de l'Estat espanyol respecte a aquestes reivindicacions. Però, mira, per exemple, el tema de les inversions... Que continua sense haver resposta a això. No la hi ha, i és un desastre. No? Vull dir que estic fascinat en el llibre de La desfachatez intel·lectual d'Ignacio Sánchez Cuenca, que parla molt bé de com s'ha intentat des dels intel·lectuals espanyols criticar el procés de Catalunya en errors intel·lectuals de molt de pes, no? Perquè se diuen barbaritats. Però quan s'està parlant d'inversions en infraestructures vinculades a la població, és un error. És un error també intel·lectual, perquè nosaltres hem rebentat les inversions en uns anys perquè se va fer la vei. Però és que Valladolid el va petar al xaval. No, jo ho reivindique i aniria al Parlament espanyol a dir-ho, no? Perquè al final, quan tu estàs desesperat com nosaltres, que tenim un dèficit de finançament, un dèficit d'infraestructures, som una comunitat pobra. Ara, si algú tinguera la valentia de dir que som pobres i que som una de les regions més pobres d'Espanya i el que necessitem és que ens tracten com a pobres i ja en caritat, si volen, no? per a poder desenvolupar les nostres competències. Això és molt dur per a una comunitat que vull ser la campeona, la que lidera el progrés econòmic, desgavells estos que deia Camps. No? Però les infraestructures, la inversió en infraestructures té que tindre un sentit. Entonces, no és un problema de... Sempre, mira, tu agafes una llista, tu quan governes, sempre passa el mateix. Tu dius, a veure, què infraestructures estan pendents i quins diners tinc, i tu prioritzes. Infraestructures pendents sempre n'hi ha, sempre. Sempre és possible fer més centres de salut, més hospitals, més carreteres, més rodalies... Ara, hi ha situacions injustes. El tema que de Denia a Gandia no es pugui anar en tren és que és una barbaritat, és que és una barbaritat. Que hi ha infraestructures hídriques necessàries per a rentabilitzar l'ús de l'aigua i que estem carregant-nos tots els pous i en nitrats, bueno, pues, i aquestes coses són importants. Però el Prat, pues, sí, era una inversió necessària. Manises és una inversió necessària. En Madrid se va fer el... Jo no sé per què diuen l'aeroport Adolfo Suárez, però és igual, la T4. Tot això està molt bé, però al final, si tu... vas a replegant tot el que s'ha fet de disparatat. Mira, en els anys 90, o al principi tal vegada, se parlava de la necessitat d'ubicar l'aeroport del País Valencià, de la província de València Central, a Sagunt. Tu ara ho veus en termes històrics i dius, clar, si l'aeroport estiguera a Sagunt, en mitja horeta arribaríem a València i en mitja horeta estaries en Castelló. El perill de que els avions estiguen sobrevolant Quart, Manises, València, cada dia i que no passa res.
Permís de la ciutat. Permís de la ciutat, és que és un drama, és que això no passa en casa. La gent quan arriba a València flipa, diu, hòstia, de Manises ahí 7 minuts en taxi, és que això és rapidíssim, sí, però tu mireu cada dia el cel de la ciutat i veus avions i avions, i si algun dia passa una desgràcia, què fem? Quan se fa lo de Castelló, s'acaba en l'opció Sagunt i s'amplia a Manises i al final penses... Ojalá algú haguera tingut la valentia de fa 20 o 25 anys d'ubicar l'aeroport en Sagunt, per moltíssimes raons, perquè a més la comunicació en el seu port, el tema de les comunicacions en Catalunya, el fet de que no tinguem una via ràpida per anar a Barcelona, és que això és dramàtic. Lo de Madrid és espectacular, que tu, però és que la gent de Barcelona va amb la Blacar, a ningú se li ocorre anar en tren, perquè això és perdre el temps. Entonces jo crec que si tornarem una altra vegada a fer justícia econòmica, això sí que està bé, però sobretot a aplicar mecanismes de solidaritat, estaríem repensant el finançament d'una altra manera. El sistema dels concerts és claríssimament injust per a la resta d'Espanya, perquè, clar, si estem veient que la despesa en sanitat al País Basc és de 1.200 euros i així és de 600, pues, bueno, hi ha gent que mor perquè no tens diners, perquè al final tu fas més proves diagnòstiques, tens millor atenció, tens més serveis complementaris. Entonces, estem parlant de moltíssimes coses, de l'educació de la gent, de la vida de les persones. Ai, no hi ha més aigua, sí, o què? Trobarem aigua. Te la furto jo, tu. Fúrtamela. Tornem a aquella legislatura en què tu estaves a les Corts, anterior a l'actual, que és la legislatura on, diguem, se destapa tot. I ahir també ocorreix una cosa, que és l'aparició de Mònica Oltra com a fenomen polític i fins i tot, podríem dir, mediàtic. I bé, tu coneixes a Mònica Oltra ja de fa molt de temps. No la vas descobrir quan la va descobrir la majoria de valencians. Conta'ns un poc sobre la teva relació amb ella. Jo a Mònica la vas conèixer en un recompte electoral. No sé quin any seria, igual seria el 99. Ja era una xiqueta. Mònica deu ser de 12 anys... més jove que jo, en una vehemència desconeguda, barallant-se per totes les papeletes que venien de l'exterior. I farem molt bona amistat. De fet, ella guanyà un recurs al Constitucional en l'any 2003, en què perguérem un diputat que va passar a Esquerra Unida. Entonces, això va crear una relació afectivo-perso-político-personal entre els dos que... A mi, ella és tan cabuda, bueno, quasi tan cabuda com jo, i sempre discutim moltíssim, però bueno, tenim una excel·lent relació personal. Ella, el tema de la camisa, la samarreta esta de Camps Life or... Sí, vivo mort. Wanted. No, Wanted Camps. Only Alive. Oh. Això li va donar una dimensió nacional, però una torpea del PP. Si ells no li hagueren donat importància del tema d'anar una samarreta en un cert missatge, sinó que el que se fa és prohibir les samarretes, amenaçar-la d'expulsió i donar-li una gran dimensió, pues, ella se va fer famosa en tota Espanya i va vampiritzar tot el treball de l'oposició, perquè estèticament se veia la gran oposició com a Mònica Oltra. És un cert seu i probablement és un... algo que les demés hem fet mal, perquè pues, en aquella època ja se va constituir en l'adalit de una oposició que tampoc tenien capacitat de fer-la, la feia el PSPB, perquè tenia molt més diputats i molta més capacitat de treball. Uh-huh. Com diem, Jorge Alarte en aquesta època sí que se va mostrar a favor de ixa frase, podríem dir encunyada pel PP, no? Que lo que és bueno para València és bueno para todos. Vostè en eixa legislatura deixa la seva activitat en les Corts Valencianes i de fet el seu discurs de... No, jo no la deixo, me tiren. Sí. Tenim així copiat literalment la seva última intervenció en aquella legislatura: no me despido, a mi me han tirado. 2011. No, mira, a mi no em sap greu tot el que passa. Jo vaig ser un any diputat i vaig ser molt feliç. Vaig presentar unes primàries a l'Ajuntament de València. Després parlarem. I a mi, jo li ho vaig contar a l'Arte, entonces, a l'Arte me digue, tu eres muy buen diputado, pero si te presentas no continuarás. I ella va dir, coño, ya m'has convencido. Perquè, es que a mi el rotllo estos de la política, de la politiqueo, no m'agraden gens, no? Entonces, sabia que no anava a tornar. Però l'últim ple del Parlament sempre és molt curiós, perquè hi ha molta gent que sap que se'n va del Parlament,
que molts no han tingut l'oportunitat de poder parlar, encara que fan altres tasques. Entonces la gent sol anar a la tribuna i fa un agraïment allí als sorciers, a la casa, als traductors, a tot el món, i se despedixen cordialment dels seus opositors. Entonces ahí hi hagué un debat que jo vaig tindre en Mario Lano, que és un advocat de l'Estat, del PP, un cap molt llúcid, però molt de dretes. Y buena persona. Y el tío pues va a decir que era un honor haber debatido en mí, que y sabía muy greu que ya no tornaremos a repetir ese debate y tal. Es que yo no tenía que agrair res, porque yo no es que me enanara porque yo volguera, sino me enanara porque me tiraban. Y ya volía a aclarir eso. Molt bé. I com dies, tot això ve d'aquella campanya a les primàries a l'Ajuntament de València de l'any 2010 que guanya Calabuig. Anem a deixar-ho ahí. Què va passar en aquesta campanya de primàries? Passa que no, que va guanyar Calabuig. Guanya Calabuig, però guanya per pocs vots, i en una campanya feta podríem dir que quasi a contrarrellonge. Sí, jo crec que nosaltres en aquella època, si ho recordeu, no estava clar si anava a continuar Carmen Albors o no. I quan des d'Espanya el PSOE central va convocar les eleccions primàries, anaven passant els dies i ningú dia res, i al final Carmen Albors me digui, mira, jo ja dic que no vaig a continuar. Ei, pues no. Entonces la gent s'entera, es començaven a cridar-me i com un divertiment se presentaven a unes primàries que jo crec que ha sigut, mira, jo duc, no sé, 35 anys en això. Lo més útil. Mira, és que se me posa la cara de la pell de gallina perquè és que m'ho vas passar tan bé. O sea, a mi jo anava al banquet de les Torres de Serrans. Parlàvem de coses de València, de la ciutat que desitjaves. La gent deixava per els balcons, anàvem per tota la ciutat parlant de coses espectaculars. Vull dir que és possible fer altres campanyes electorals, parlar amb moltíssima gent, i va ser divertidíssim. I era un acte intern. El sorprenent és que va tenir una repercussió espectacular en un acte purament intern. I, de fet, hi hagué molta expectació en un debat que se va fer en la seu de Blanqueries. No, després els companys i companyes de València decidiren que era millor candidat que Calabuig. Però a mi mai... Jo no me cabrege mai ni me sap greu, però crec que va ser un esforç tremendo, i sobretot quan tens la passió per una ciutat. Jo no entenc la meva vida sense València. Jo el dia que vaig conèixer a Carles de... me digué on vivia i jo li vaig dir, ui sí, ja sé on és, ahí, al costat del mercat de la Valvanera. Hòstia, quasi ningú coneix este barri, no? A mi la ciutat m'apassiona i m'apassionen els valencians, i per tant va ser la experiència política més fascinant que ha fet en ma vida. I la pròxima... I ganar era segur, l'hòstia. Sí. Si estic contentíssim d'haver perdut. Per curiositat, la diferència de vots, quina font, la piscina aproximada? No me'n recordo. Ahí tienen en compte que jo soc d'un sector molt minoritari al partit i que tindré els avals quasi mai s'ha aconseguit, i ahí tinguerem els avals, però jo sí que sé que quedarem al final pues, 53%, 47%. Per ahí. Dels avals jo crec que podem fins i tot fer broma, no? Perquè en 2012 ve el Congrés del PSPB, sí. Aquell que guanya Puig, i crec que tu no aconsegueixes els avals tampoc, no? No, en l'altre tampoc no, en l'altre sí que es van aconseguir, en este no. Ahir els avals eren ja de delegats al Congrés. Jo en l'any 2011, en novembre del 2011, la mateixa nit electoral en què va perdre Rubalcaba, vaig llançar un manifest que se deia Esperança Socialista, perquè jo crec que el socialisme actua sempre en retard. Quan creus que el model s'està esgotant, tu tens que renovar-te. El socialisme del segle XXI pot ser el del Danau i del segle Danau. I aquesta nit vaig llançar un manifest interpretant què hi hauria de corregir, què fer. I anarem al Congrés de Madrid en aquestes posicions. En aquella època apostàvem més per Chacón que per Rubalcaba, perquè creiem que Chacón era una possibilitat de regeneració dins del partit que podia fer aflorar noves idees. Perguérem el Congrés este per poquet, i jo volia traslladar això també al país. Moltíssima gent me deia, mira, no te puc avalar, m'agradaria avalar-te, m'encantaria avalar-te, però com va guanyar Ximo Puig, perquè això també en els partits passa molt, no? Hi ha algú que va guanyar segur, doncs pues bueno, si ja va guanyar els demés no anem a clavar-nos en líos. Però entre que Ximo va entendre superbé quina era la meva posició, que després ell me va oferir la col·laboració en la direcció del partit al nivell que jo volguera,
I de fet, estic en el comitè federal perquè en aquell congrés em va dir, pues, on tu vulguis estar i el que vulguis fer, no? I després que 4 anys després pues, parli amb mi i compte amb mi per estar a l'escola bueno, i ara parlarem de lo que estic fent ara, pues, va ser una experiència també molt sana. Vamos. I parlarem d'això, no? Perquè podem adivinar que la teva relació amb Ximo Puig és molt bona. En 2015 tu vas a les llistes de les eleccions que ara sí el Partit Socialista tornaria al govern en coalició amb Compromís. I encara que, diguem que el resultat electoral donava com a pacte natural Compromís i PSOE amb el suport de Podem, sí que és veritat que durant les negociacions de lo que acabaria sent l'acord del Botànic n'hi hagué la possibilitat, no, d'un pacte entre el PSOE i Ciutadans. I el 10 de juny de 2015, està en Twitter, la gent pot buscar-ho, un missatge de Manolo Mata, acabarà bé, ja ho veureu. Què va passar en aquestes negociacions? Bueno, ara hi... Quan algú li preguntava, vostè va escriure les seves memòries? I diu, pues no creo, porque lo que puedo contar no tiene interés y lo que tiene interés no lo puedo contar. No, jo ho conté sempre tot, no? Però hi ha detalls, és de veure, és que hi hagué un moment en què nosaltres no sucedíem a un govern, sucedíem a un règim polític. La gent volia una alternativa volia en la que el PP no estiguera ni per activa, ni per passiva, ni de costat, era substituir al PP. Entonces, estava clar que hi havia una majoria natural de l'esquerra, si és que Podemos era d'esquerra, en aquell moment no estava tan clar, no? Però ara ja pareix que sí, entre l'esquerra, Compromís, Podem i PSP. Front a això hi havia, en teoria, altres alternatives. Una d'elles era pues, pactar en Ciudadanos i que s'abstinguera el PP per a deixar fora el radicalisme de Podemos i Compromís. Però bueno, això jo crec que mai va ser un intent seriós i que mai se va considerar d'una manera explícita. Lo que ja és una gran desconfiança entre les persones. Al final... La empatía, no en política, no en la comunitat de veïns, en la falla, en on siga, era entendre a l'altre i saber com és, i bueno, pues este és un tacaño, pues mira, el convidem sempre. Vull dir que tu tens que acceptar com som nosaltres i els demés, i este és un mala sombra, i este se passa de graciós, i este, tots tenim un fum de defectes i tenim que els demés mos tenen que entendre i nosaltres a d'ells. I les relacions personals són clau en això. És impossible... que se faça un acord de govern si no hi ha bones relacions personals. I jo crec que hi havia una xicoteta incomunicació entre Mònica Oltra i Ximo. Tal vegada contaminada en quan Mònica intentava dir que ella tenia més vots i volia la investidura, que jo sempre ho considerava com un moviment tàctic, no en sèrio, perquè si el PSP era la primera força de l'esquerra, era impensable que el PSP votara a una segona força de l'esquerra. I en aquest moment pues, jo sí que vaig fer un esforç personal per a que ells pogueren parlar i mirar-se als ulls i prescindir dels equips. I que són bona gent. En i que són bona gent, però és que jo, si un dels dos no m'haguera caigut bé, pues, diria, oye, en este no vaig, vamos, no. Però sí que estava convençut de que ells tenien tots els motius del món per tenir una bona relació personal. I, de fet, avui és massa bona relació personal. Vull dir, a tot el món, pues, es veus ahí, pareixen... una parella una barbaritat, però una parella de dirigents polítics en què no discutixen pràcticament mai, o per lo menos jo que tinc tracte en els dos, pues no passa. Estan ajudant molt en solventar problemes de les dues organitzacions i de la gestió, que sempre són infinitament menors que quan governaven les faccions del Partit Popular, o inclús en governs de majoria absoluta del PSOE. La relació és excel·lent entre ells i això condiciona a quasi tots els equips. Podem dir que tu fores el fontanero del Partit Popular? No, això és una suma de... Escriu un article xulíssim, Víctor Maceda, en El Temps, explicant coses d'aquells dies i deixant de negociació que jo ni me'n recordava. Jo vaig ajudar el que vaig poder, però moltíssima gent estigui ahí. Val a dir que Maceda sobre este tema ha escrit coses molt bones. Continuem parlant de Twitter. Tu ara eres portaveu socialista del grup parlamentari socialista a les Corts Valencianes, però anem a tirar de Twitter, abril 2016. ¿Cómo es posible que nos entendamos con Ciudadanos y no con nuestros hijos y nuestros nietos? Te falta el atre tuit. Això era número 2. Sí. Jo me n'anía a fer una xerrada a Elx. És que este Twitter ha tingut molt de lío, perquè al final el Rejón el va tuitejar, en una entrevista en la tele el va comentar, i, bueno, per aclarir-ho. No, aclarir-ho
en mala llet, perquè jo me n'aní a Elx a fer una xerrada. I vaig parlar de les coses que jo, com veia jo, la situació política i el que tenien que fer. Entonces, alçava un home d'allí, que era un immigrant, i me deia, a ver, Mata, explica'm una cosa. En mi casa hay gente que vota Podemos. Yo tengo hijo y nieto que votan a Podemos. ¿Cómo es posible que nos entendamos con Ciudadanos y no con nuestros hijos y nuestros nietos? Y me va a sembrar una reflexión. Esto del contingut estaba ahí. ¿Cómo es posible que el PSOE y Ciudadanos se pasen d'acord quan no tenen res a veure? I que els nostres fills, els nostres nets, els nostres exelectors i la gent del nostre entorn, que són Podemos, hi hagi aquesta incomunicació mútua. Pues bueno, és una reflexió al viento digo. Però clar, si després tot ho repetiu, diré, Mata! I va ser divertit perquè Rejón el va retuitejar. És que jo crec que és una reflexió que cal fer-se, no? Perquè tu has dit, el Partit Socialista i Ciudadanos no tenen res en comú. Però està el cas del 10 de juny de 2015, que tot el món ja estava tirant-se del moño, i està el cas d'aquest pacte que ha hagut entre Rivera i Pedro Sánchez, que, segons la gent de Compromís i de Podemos, és la causant de que no hagi hagut acord en la 11 de legislatura. Però perquè és mutu, eh? És mutu. Jo crec que Podemos també té que fer la mateixa reflexió. Com és que no podem tindre relacions amb mon pare i el meu abuelo? Per què? Perquè al final el que està passant és fruit d'un treball històric, no? A mi el que em fot molt de les forces emergents és l'adanisme, el pensar que el món s'ha inventat o que els problemes sorgeixen o les solucions estan des del dia que estan ells. I això no és de veres. Així ja no hi ha segret. Totes les generacions se volen carregar a la generació anterior. El que és una generació política, que no és un problema d'edat, és un problema de moviments polítics, que igual que Sanders. Sanders se vol carregar tota l'estructura política dels Estats Units perquè parla de coses que ningú ha parlat, d'una jubilació pública, d'un servei sanitari públic, de què passen les despeses de defensa, quina és l'esportància dels lobbies, i el tio té 75 anys i està en política des de fa 40. La frescura de les idees se té que combatir en idees. I bé, Podemos té un rebuig a lo que significa la història del socialisme democràtic, que és un desconeixement absolut de lo que hem fet com a element transformador del país. En errors, clar que sí, però este país no haguera arribat a on ha arribat sense el socialisme democràtic. Europa no seria el que és si després de la Guerra Mundial els socialistes apostaren per ser un factor corrector del capitalisme que garantia i blindava un estat de dret i de benestar social que estava condicionat a un element, i és que la gent cada vegada tinguera faena i guanyara cada vegada més diners i poguera pagar impostos per pagar l'estat de benestar. Bueno, pues això falla, perquè el capitalisme està col·lapsat, vull dir, no hi ha solucions. I pensar que nosaltres som, ja no tenim un paper en la història, és un error, perquè jo sempre dic que jo moriré en el PSOE, però no. Quan dic moriré en el PSOE vull dir que jo sempre seré socialista, és que jo no vull ser una altra cosa. Perquè jo crec que en el repartiment de la llibertat, en la solidaritat. I aquests mecanismes són alguns dels que parlen ells. Com és possible que pares i abuelos no se puguen dur en nets, però també perquè estos nets no van entendre les raons de lo que està passant. I de veres, a mi en el Parlament Valencià, pues, hi ha discussions que me pareixen irreals, no? I plantejaments polítics de Podemos que no són encertats. Tenim que tancar ja l'entrevista. Manolo, moltíssimes gràcies per haver vingut ací. Tancarem, com sempre, en una rapidíssima pregunta. Igual que entre Compromís i el PSPB va poder haver un acord gràcies a aquesta confiança mútua, no?, entre Oltra i Puig, falla això entre Podemos i el Partit Socialista a nivell espanyol o és una cosa un poc més ampla? Sí, i a més és més ampla. Uh-huh. Jo crec que hi ha una desconfiança mútua entre dirigents polítics nacionals de Podemos. Probablement, si els dirigents polítics de Podemos estiguin en Madrid, seria molt bona relació. Jo en Montiel tinc una relació excel·lent. També és de veres que les posicions polítiques de cada un les mantenim. I de vegades en una certa cruda. Però jo entenc el que diu. I és molt fàcil que arribem a acords, que ho fem quasi sempre. Ojalà en Madrid passarà. Bé, Manolo, pues això és tot. Moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida i res, saps que tens la porta oberta per a quan vulguis. Igualment, però gràcies a vosaltres.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.